què tal? Benvinguts un dia més a aquest Garraf al Dia Esports, en el que avui parlarem exclusivament del món de l'hoquei patins i ho farem amb un vell conegut d'aquesta casa que de tant en tant el convidem a que passi per aquest plató per explicar-nos doncs, com s'està movent i com s'està bellugant i el que es cou en el món de l'hoquei patins. No és altre el nostre convidat d'avui, que en Josep Maria Masdeu. Bones, senyor Masdeu, bones, com estem? Molt bé. M'has dit una cosa que rectifico. Vell no, gran. Vell amic. Ah, vell amic. Vell però amic. Ho has dit això, amic, eh? No, sembla... no, bueno, un vell conegut, no ho deia en el sentit, de, no, gran. Veterà. Molt gran, veterà. Un Josep Maria Masdeu, que entre d'altres coses avui també ens acompanya, perquè li van donar un reconeixement a la Federació Espanyola de Patinatge, i com que això és una cosa doncs, que no es dona cada dia, tindrem l'oportunitat en el transcurs del programa de veure aquest reconeixement, aquesta medalla que li van donar, doncs volíem felicitar-lo. Moltes gràcies, moltes felicitats per aquest reconeixement que et van fer des de la Federació. Medalla? És un diploma mèrit deportiu i tal, i una medalla, sí. Quants anys vas estar a la Federació? 8 anys. De responsable màxim del tema arbitral. Molt bé. Són anys. Són anys. No sou tants els vilanovins que heu passat per la Federació. Me'ls he apuntat, m'has fet una miqueta de memòria. Sí, potser me'n deixo algú, Però Joan Ferrer, Lluís Ferrer, Dolors Ferrer, Joaquim Miret, podríem dir jo, clan Ferrer, Bueno, més o menys. Està bé, sí. De bon rotllo, de bon que rotllo, ningú s'ho prengui. A més, gent, molt, no. Gent que treballa molt poc. Molt vinculada de tota la vida de Vilanova, al món de l'hoquei, que ara encara amb la nissaga del Juanjo, sí, i els seguint, seus fills, sí, i les seves filles, estan seguint, continua. Que ara m'explicaràs que el Juanjo també està... Sí, bueno, ara després ho explicarem. I aquí, amb aquests hauríem d'afegir Josep Maria Masdeu i l'Albacete. Sí, són Carles Albacete, que també ha estat col·laborant amb la Federació. Continueu amb l'amistat... Sí, molt bona, sí. No, sempre no. No, bueno, però jo mira, a la vida sempre hi ha mals entesos, que després sopant i amb un bon feeling, no?, se superen totes les coses i es posen les coses al lloc. Realment és una persona que últimament tampoc s'havia tingut el reconeixement o l'afecte que tindria que haver tingut pel treball que ha fet a les Federació. També l'han purgat? Bueno, d'alguna manera, bueno, ha desaparegut del tema. Lleig. És el que hi ha. Això és la nova direcció arbitral d'en Valverde? No, jo crec que no. No ens hem d'anar. La nova direcció arbitral també té molta feina. Sí que és veritat, i això em consta que estan treballant bé i estan treballant. Fruita, pensa que amb aquests 8 anys que vam estar a la Federació dels Àrbitres, vam pujar quasi 60 àrbits de tot Catalunya i Espanya, 60 en 8 anys, 60 o 80% o 90 gent jove, dels quals aquest 60%, si ara estem mirant les llistes dels que piten Hockey Lliga, ja tindrem Mascovina, són un 50%, quasi 60%, gent que vam pujar o que vam recolzar nosaltres i que ja estaven a l'Espanyol, però els vam donar el pas definitiu. O sigui que vam fer una bona renovació i ells estan treballant perquè aquesta gent que vam pujar nosaltres se sentin a la categoria, que també és important. Jo sempre respecto a la gent que està al lloc on jo vaig estar, no? Perquè sé que és complicat, sé que ho tenen difícil, a vegades no comparteixo coses i personalment cada un sap les seves coses. Clar, si ara et pregunto el nivell de l'arbitratge, si m'estàs dient que el 50% l'has pujat tu, em diràs que és bo. Bueno, jo però consideres que és bo el nivell de l'arbitratge? Jo diria que el nivell de l'arbitratge es va haver de pujar una sèrie de persones perquè ens ho demanaven, perquè el col·lectiu estava ja molt veterà i ens vam obligar a fer això. Lògicament, l'obligació era pujar gent jove perquè tingués una sèrie d'anys per tirar endavant i per assentar-se en la categoria. Jo et diria que el nivell de l'arbitratge de tot el món, diguem, del hockey, jo crec que l'Espanyol és un que està al nivell més alt, no? Aquí hem tingut grans àrbits, que han sigut, parlem del Jordi Vidal, de Mestres, parlem del Valverde d'això, parlem del Fran García, una sèrie d'àrbits, parlem del Martí Corcuera, parlem d'una sèrie d'àrbits, i me'n deixo, del Valverde pare, de tota aquesta gent que hi ha hagut, i me'n deixo molts, que van ser uns grans aportadors dintre el món de hockey, i ara estan sorgint gent jove
que jo dintre de 3 o 4 anys podran perfectament suplir. No, no me n'has anomenat dos, que a mi m'agrada molt, que eren sí. Aragonès, Gustems... Sí, home, mira, Gustems, ara fa un any o que, es va deixar, sí. Gustems, a part d'un gran àrbit, era una gran persona. Sí, és molt difícil trobar aquest binomi, no? Jo em va saber greu, vaig tenir una enganxada amb ell per una fase final de la Copa del Rei, sí. D'un gol que no li va donar amb el Patí Vilafranca, en un partit que es va jugar a Madrid, al Covendas. Sí. Jo li vaig criticar que aquell gol havia entrat, ell no el va donar, i a partir de llavors vam tenir alguna... Però era una bona persona. Jo d'Aragonès també. Sí. Bueno, n'hi ha molts, eh? Escolta'm, que la medalla, tenim l'oportunitat sí. Ara de poder veure la medalla. Sí. És un reconeixement. Sí, i això és important. L'important en aquesta vida és que encara que critiquin, i que critiquin per davant, i que critiquin per l'esquena, sí. Però veig aquells que m'han criticat ara, els de l'escala, i tinc una molt bona sintonia ara, i ens parlem molt bé. Perquè estàvem en puestos diferents i tothom buscava els seus interessos. Jo no tenia cap interès en concret, sinó tenia un interès molt clar, que era que deixessin només, en pau... Només per sí. Acabar amb el tema de la medalla, quan te la van donar? Perquè te la van otorgar, però sí, no te l'havien sí. Pogut entrenar personalment. Bueno, va ser per la pandèmia, ho van deixar, sí. Després es tenia que fer... I tu volies que te la donessin personalment? Sí, no, la me la donaven personalment, sí. Però no vaig poder anar al lloc on es feia, sí. Que era a Madrid, per circumstàncies, i me la van donar a Olot a la final, abans del partit, a la final de la Supercopa d'Espanya, que va jugar al Barça, jo ho hice amb el Barça. Sí, merescuda medalla per en Josep Maria Masdeu, que per cert, què fas ara? A nivell... Ara jubilat. Sí, home, com vols, es jubilaran, on jubilarem. On sí, hem jubilat, sí, sí, no, no, tard o d'hora tots ens jubilaran. I l'important és que ens puguem jubilar. Sí, sí, malament el que no pots, sí, no? Sí, senyor. I llavors, a partir d'aquí, bé, sí que la Federació Catalana, fent d'observador de gent jove, que és el que ens importa a nosaltres, d'àrbits, i estem fent una bona tasca, i jo crec que ja va estar, ja va passat, estic amb el Toni Ribó, que és el president, gran àrbit també, que me'ls he deixat, sí, perquè esclar, aquí hem de fer sí, moltes llistes, els Gómez també, els Gómez, sí, és que esclar, sí, si anem fent una llista, sí, aquí sí. Hi ha hagut gent pues, sí. Que han donat el callo i han estat a les verdes i a les madures, no? Que es diuen, i han estat sí. Allí. I bueno, jo el Toni Ribó, ja m'ho va, quan vaig parlar a l'Espanyola, el Josep Gómez em va donar l'oportunitat d'entrar en el comitè d'àrbitres per fer d'observador, jo veig que sí, jo Toni Ribó m'ha donat la confiança de continuar, Som un de, o l'Albacete també està com a observador de la Catalana. O sigui, no està a l'Espanyola ja l'Albacete. En principi no, I també hi ha dos observadors més, un que és Josep Maria Daniel, que és a Girona, i la Dibau, que és a Igualada. Llavors es vas tombant per veure arbitratges... Vam tombant, partits, sobretot gent jove, vam avaluant, vam parlant amb ells, i el fruit d'això és que aquest últim any s'han posat una sèrie d'àrbits joves que els hem ja començat a entrar dintre l'Espanyola perquè es vagin, facin d'auxiliars i vagin entrant dintre d'aquest món de l'habitatge de l'Espanyol, que no té res a veure amb el món de l'habitatge de la catalana, és diferent. Per què? Perquè és molt més competitiu, és més... Punts suspensius, no vull entrar en aquest tema. On està la diferència? Home, la diferència és que els àrbits de l'Espanyola, alguns d'ells tenen un ego molt pujat, alguns d'ells no reconeixen mai quan s'equivoquen, que s'equivoquen, sí. I a vegades bastant, però és humà equivocar-se, no? I el bo és que aquest àrbit, quan s'equivoca, et pugui dir, noi, m'hi he equivocat. Sí, però aquests són els mateixos àrbits que tu has pujat. Que és que quan arriben ja tenen la feina feta i s'acomoden. Sí, n'hi ha uns que s'acomoden i hi ha altres que són més humils. Jo sempre els diria amb els àrbits que pujaven és que continuessin sent humils, que poguessin aprendre i que l'aigua no tinguessin pujat. I que això és una feina més que els agrada, que és una feina perquè t'agrada i no és una feina per diners, que sí, també, i que sobretot continuessin sent els que eren 5 anys enrere, que no volguessin, m'entens?, ser uns trapelles per atrapar, per pujar al més alt de tot. Hi ha gent pues, que
No, sí, perquè moltes no vegades... No cal que t'ho expliqui. No, no, moltes vegades ho hem comentat, això, no? Que tu a un àrbit li pots perdonar que s'equivoqui, li pots perdonar que no estigui encertat en una jugada, però el que no li pots perdonar, que és el que encén amb el públic, és la xuleria. Sí. El mirar-te per sobre de l'ombro. Això, a nivell de jugador, sí, a nivell de públic, alguns, indigna. No són tots, eh? No són no, tots. No, però n'hi ha. Sí, home, esclar, perquè dintre de 80 o 90 persones... Hi ha gent de tot, i hi ha gent que després... Però aquests no se'ls pot excloure, si no poden canviar aquesta xuleria que tenen, aquesta prepotència, bueno, al final això, és el que fa mal. Jo tampoc entenc tant que sigui xuleria prepotència, entenc que... N'hi ha. Sí, home, però tu em diràs dos, jo et diré que aquests no. On tu, per exemple, algun àrbit no cau bé per X circumstàncies, ja veuràs que aquest és un xulo. És com un jugador, no? No, jo et puc dir àrbits que són dolents, que no en saben més, n'hi ha, que tenen un nivell justet. Bueno, com tota la vida, val, no? Sí. Bueno, aquests que són... Però justet... aquests els hi perdono, eh? No, jo el que no sí. perdono és el... Bueno, és com tota la vida. Sí, està clar. Jo, el jugador que de, és un xuleta... Amb un col·lectiu, tot tot. Igual com els jugadors, igual com els entrenadors, igual com els directius, tot és de tot. Entonces, Juanjo Ferrer, m'has dit, Juanjo sí, Ferrer, fill. Per cert, una estirada d'orelles. A mi? Abans m'has parlat de bons àrbitres, m'has dit en Jordi Vidal... Sí. En Jordi Vidal, els últims anys de la seva trajectòria com àrbit les va fer amb un vilanoví, amb en Miquel Alemany. Sí. No està a la llista dels bons àrbits, el Miqui. Sí, home, però si els bons tindríem que dir tots, també el Miqui Alemany va ser un bon àrbit, se'n va cansar una mica també per un estrès excessiu de viatjar i tal qual, i en un moment donat que ho va deixar. Però el Miqui Alemany, reconec, que els àrbits, i també hi havia el Pernes, d'àrbits de Vilanova. Sí, tant. Diguem que... El Pernes dos... no, perquè el Miqui jo... està tornant a pitar, catalana. Però... No, Pernes no. No, el Miqui. El Miqui sí. El Pernes bueno, no perquè li agrada, perquè el món del hockey, i sobretot a l'habitatge, quan t'hi enganxes, costa molt desenganxar-se. Però el Pernes no? es va apartar sí, i no... Sí, llavors tenim en compte que bueno, el Miqui ha sigut, perquè és un bon amic meu, és una persona que entén de hockey, una persona que ha estat vinculat sempre al món del hockey, ha sigut un bon àrbit. Sí, sí. I els Galán Arribas. Els Galán, és que és clar. La nissaga dels Galán. És que Galán, és clar, és que em dius... Sí, clar, sí, jo m'he deixat els gomes amb els primers... Sí, no. Molta gent. Però, deixem-los. Mítics, no? Mítics sí, tot. Sí, sí. I demano perdó si m'he deixat algú que es mereixia també nombrar. Però bueno, la memòria ja falla, no? Sí, sí. El nostre realitzador, el Jordi Lluís, ens diu no, que aquests, alguns d'aquests que hem anomenat com el Galán, es deixaven posar el micròfon quan feien partits. Ah, sí, sí. Que, sí, sí. Amb això també cal dir que amb això va haver un moment quan vam començar a transmetre partits, que vam ser una meta, sí. I aquí ens pengem una medalleta als de Canal Blau, no? Vam ser pioners amb aquest tema. Posaven micròfons, ho vam aconseguir, i el Jordi Lluís, si se'n recorda, que és el nostre realitzador, en una fase final de la Copa del Rei que es va fer a Lloret, vam aconseguir que els àrbits es posessin micròfons. I llavors s'entenia... Hi havia el Valverde pare de representant arbitral. Jo diria que està... Sí. Quan el Valverde pare... Jo estava a Lloret, amb una... Sí, recordo que el Valverde pare era el representant dels àrbits perquè va ser el que ens va costar convèncer per poder-ho fer més. I donava gust perquè llavors quan pitaven sí, i el jugador li deia... Que com cada porten... Si abans no portaven pingando, ara ja en porten ells. Però, això va ser però també... estaria molt bé poder-ho... Sí, però ara, això també va ser una cosa que vam fer en aquests anys, el portar pingando i els àrbits ho vam aconseguir en aquella època, els que les proves físiques dels àrbits fossin més racionals i més adaptades, i gràcies a l'Eduard Romero, que és el preparador físic de la selecció espanyola, que va estar entrenant aquí a Vilanova, i va ser, que es viu a Vilanova, sí. Aquest és el que ens va donar les pautes a tot això, que poguéssim fer això, i haig de ressaltar una persona que era, per mi, com un pare, dos pares espirituals, i ho vaig dir a la federació, un és Carlos Vinyals, Ricard Vinyals, mític. Aquest, quan jo m'emprenyava algunes vegades, em deia, vine cap aquí, vine, que tranquil·litza't, t'estigues tranquil. Gran persona, gran home de hockey. I després, el que ara està a Lisboa, el Quim Paüls. Quim Paüls, jo tenia una bona, molt bona sintonia, una bona... Està a Lisboa, ara, el Quim? Sí, a Lisboa o Sporting, un dels dos, ara no me'n recordo. Sí, està de director tècnic allí. Molt bé. Gran persona, també. Molt bé. Juanjo Ferrer. Juanjo també, bueno, és important que la gent de Vilanova, d'alguna o altra, tenim gent que ha sigut interessant. Juanjo Ferrer... Hem de reconèixer aquí dues persones vilanovines, joves, que han sigut campions d'Europa, no? Últimament, que és l'Escala,
el Miquel, i l'altre que és el Botigosa. Això s'ha de reconèixer, no? Això és important, també. A la nostra època, de temps ençà, també hi va haver gent internacionals i campions d'Europa, Reyes, etcètera, etcètera, Àlex Ferrer... Ara parlem del... que després vull parlar del Petit Vilanova. Sí, poca cosa del Petit Vilanova, sí, però parlarem. Juanjo, seguint aquesta nissaga, sé que ara ha estat nombrat ja com a director tècnic o com a director... Juanjo Fill estem parlant, del projecte que fan la Federació Catalana, encara territorial, de tecnificació. O sigui, seran dos responsables de tecnificació de la província de Barcelona. Jo m'anavegro molt per ell, perquè és una persona que és molt treballadora. Com tots, té coses bones. A tots a la vida tenim coses bones, té el nostre caràcter i això, però és una persona que entén molt de hockey i m'anavegro molt per ell. Tu com a entrenador t'agrada, el Juanjo? Sí, passa que, bueno, com tot a la vida, vull dir, també s'ha de sentar, és un... Però el Juanjo és una mica com jo era amb la meva... A vegades se li va una miqueta... Sí, jo també era així, una mica, sí. És com el cava, com el graciosa, que com obres tot una broma i després tot s'aposenta, doncs una mica així. Molt bé. Bueno, doncs un... Sí, és un bo per dir-ho nou, això. El tenim ben situat. Ja que parlem d'això, el nivell de l'hoquei, tu que estàs veient hoquei ara... Arbitratges a banda, eh? Home, mira, el nivell del hoquei, jo crec que a Catalunya ha de tornar a arrencar una miqueta, ha estat una mica paralitzat, ens estava guanyant una mica amb menys llicències, però Galícia estava treballant molt bé i tinc el jugador, hi ha jugadors que també han sigut el fill del Copa. I els de Madrid, que també estan en un bon nivell, Astúries torna a arrencar, Catalunya ha de tornar a arrencar, crec que a un nivell s'està tornant a pujar una mica. És molt complicat el món del hockey, però sí que és veritat que s'han pujat amb moltes llicències, o sigui que tenim moltes llicències a la Federació Catalana, quasi, sobretot en el femení. En el femení, jo haig de dir una cosa, auguro un molt bon futur del femení del Club Petit Vilanova, perquè tinc tres jugadors internacionals de base, i estem pujant moltes nenes, van ser campiones del Campionat de Catalunya que es va fer 15 o 15. I això és important, encara que hi hagi gent que va dir, algunes persones que van dir públicament que sí que és important, però que no tot s'hi val per guanyar un campionat, no tot s'hi val, però la feina sí que val, i la feina hi és. I aquestes jugadores es mereixen un reconeixement. Hem de parlar del Club Patí Vilanova, per tant, abans de fer-ho, el que farem serà recordar els nostres patrocinadors i així fins al final del programa podrem parlar tranquil·lament del Club Patí Vilanova. Però recordem abans els nostres patrocinadors. Centre Mèdic FEDEAR, Redbar, Fisiolab, Total Esport i Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Doncs ja hem recordat els nostres patrocinadors, al qual els hi agraïm que una temporada més ens facin costat en tirar endavant tota aquesta llarga temporada esportiva. Però anem a parlar-ne del Club Patí Vilanova. Però vull fer un incís, que sembla molt petit. També tenim, a part dels jugadors, que és important, tenim bons jugadors, tenim una cantera d'àrbitres actualment aquí a Vilanova, que sense àrbitres no hi havia esport, fins que no posem un ordenador, un robot. No, està clar, està clar. Qui serà, potser això, d'aquí endavant. Que estan pujant, que estan fent molt bona feina, no diré els noms perquè són molts, i ara estem tornant, estan fent curset quasi 5 o 6 nois d'aquí a Vilanova. Està molt bé. I aquesta sí que ho vull dir, perquè em dóna la gana de dir-ho. Perquè vull dir, hi ha una vilanovina femenina, senyora, que està fent el curset d'àrbitre, i que és Saga Miret, la Patricia Miret. Està fent el curset d'àrbitre. Ah, sí? Sí, sí, sí. Ella que amagades amb els àrbitres... Sí, però és com que em mirava xip amb això. Ara estarà a l'altra banda de la taula. I m'anava a dir molt que hi hagi dones, senyores, o senyoretes, que puguin fer aquesta feina. Està molt bé. Dit això, ara del Vilanova. Sí, perquè ens hem centrat molt en Vilanova, però la comarca...
Bueno, jo vaig, Ribes, vaig bastant, Sitges, hi vaig bastant amb la casa. Sitges sé que està a un nivell una mica... ha fet un baixón, suposo que tornarà a rellençar-se, ja el Jofre allà, però està en la segona catalana i ha perdut els dos primers partits i no, i estan una mica encallats. Comelles no? Funciona bé. Home, és molt bé, vaig estar la setmana passada i funciona molt bé, té un coordinador que té un pes específic sí. del món de Copa, que és el Zapater, no? I té el Benedic, que és una persona que treballa molt, que està molt a sobre, i crec que és una bona persona, que se li ha donat màxim reconeixement, i crec que vaig estar parlant amb ell amb mi, vaig dir que m'ha una pena que Cubelles hauria de ser un epicentre del hockey, que hauria d'haver un bon entente entre Vilanova. Vilanova hauria de tenir un bon entente, crec que jo, amb Cubelles, amb Sitges, amb Pere Ribia, que és la comarca, tenir una relació fluida, jugadors, i fer un intercanvi de jugadors, jugadors que potser estan encara per fer-se, no poden jugar al primer equip, que estiguin a Sitges, que estiguin, però no que se'n vagin, sinó que hi hagi un bon d'això. Sí, sí. I crec que aquest és el projecte, perquè estem treballant, en definitiva, pel hockey a Vilanova, i estem treballant per aquesta joventut, sí, perquè sí. no se'ns escapi. I faci un esport és important. Ribes? Ribes, bé, jo crec que bueno, està el Magí, que és, aquest és entranyable. Sí, l'altre dia sí. estava a jugar i tot. Sí, va fer un gol. Sí, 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 gol, jo hi era en aquest partit, sí, ell sí. era. I bueno, fa un gol i està encara a màxima forma, sí, sí. amb molta il·lusió. I encara... Sí, també, sí, també, també li agrada. Li surt la vena. Sí, sí, surt la vena en Magí. Sí, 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 no, no. Sí, sí. Molt bé. Vilanova? Bueno, Vilanova, jo crec que ara està en un impàs, no? Què farem, que és important. És a dir, jo crec que és bàsic que el Vilanova pugi aquest any. És molt important. Creus que pot pujar el Vilanova? Ho té complicat. No, ho té complicat. Tu has vist Vilanova i coneixes sí. la categoria. No, però veiem, ho té complicat no perquè Vilanova... Perquè aquesta nacional catalana és complicada. Primer, perquè la primera ronda ja té uns punts, que té quatre punts, que és important, perquè la segona ronda, la segona fase, surts amb els punts que tu tens, no? I llavors, tens que tenir en compte que igual aquests, quan facin la segona ronda per pujar, que crec que no han d'estar al Vilanova, clar, tens un hàndicap, que hi haurà dos o tres que no seran filials. Per exemple, igual està el Barça, però clar, aquests punts també són importants si els perds els guanyes, no? I tindràs, doncs, igual Noi o Reus, o però hi haurà tres o quatre que serà el Geigec o Sant Celoni, i el Masquefa, Capellades, que aquests aniran per això. I aquí és on Vilanova ha d'estar molt atent, molt amatent, està molt ben preparat psicològicament. Però tu has vist jugar al Vilanova i bueno, coneixes la categoria. Jo he vist jugar al Vilanova i la veritat és que el Vilanova a mi aquest any m'il·lusiona, sí, m'agrada, però, bueno, però desconec la categoria. Sí, i la no sé... és difícil, però jo crec que l'aposta que potser tenia que fer el Vilanova, entenc jo, sí, l'aposta que finalment té que fer el Vilanova a la llarga és recuperar la gent de Vilanova, que hi són, que estan jugant, i que són bons jugadors, i que fan bé, i que ja estan jugant alguns d'ells, Martínez, el fill de Juanjo, i algú més, sí. Recuperar la gent, alguna gent que està fora, jugant a fora, de Vilanova, i alguns sí, que estan a la Barça, que estan aquí, intentar congeniar això, allò Vilanova, en dos o tres anys. Ja, i llavors, la qüestió tècnica que també s'hauria de refundar una mica, i sobretot fer una cosa que és molt important. Quins objectius té el Vilanova? No l'entrenador, sí, o el club de Vilanova, i sobre aquests objectius que té plasmats, buscar les persones adequades. Això que estàs dient és molt, molt arreujat, però creus que aquesta junta això pot fer? Home, hi han entrat gent nova, no? Han entrat gent jove, nova, gent que té il·lusió, té ganes, suposo jo, no? I que suposo... Sí, però de moment es veu per algun lloc? Bueno... Perquè el tema dels carnets, que bueno, en fi, no és per entrar-hi... Els carrets doncs, que continuen cobrant els 160 euros, que valia quan el Vilanova ja estava a Divisió d'Honor. Com dius això? 160 euros bueno, tot això, per un nacional català, que només és més car l'Igualada que està a Hockey Lliga, sí, que val 200 euros. Jo crec que són temes aquests que això crec que el Vilanova s'ho ha de repensar molt clarament. Crec que el Vilanova té que tenir... per exemple, hi ha una ciutat, que ens agradi o no, germana quasi nostra, que l'acaba fent, que va fer, i ja no dic el club, sinó el club, l'Ajuntament, està molt implicada en el que és l'esport. Sí que el club també acompanya, el president és home del club, o l'alcalde havia sigut veterà de l'opinió, sí. Això també és important, i estan fent una bona feina. Sí. El Consell de Copa del Rei, que és molt important perquè va fer, això portarà molta gent, portarà una estructura,
O sigui, aquí a Vilanova sembla que ens haguem parat. Vam fer això de l'U15, que ha desaparegut a Vilanova, s'està fent a Blanes i Lloret. Sí, és una cosa que aportava molt i donava qualitat, prestigi, donava certa... I això s'ha deixat perdre. Per què no ho sé? Hem d'acabar. Malauradament, hem esgotat el temps, ara que començàvem a parlar del Vilanova. Sí, però a mi m'agrada massa parlar del Vilanova. Ara. Per què no? Va, perquè són gent... Si els punyals te'ls clavaran igual. Oh, sí, els punyals... Saps que són... Però a mi els punyals m'agraden que me'ls clavin de cara. Per davant. Sí, per darrere... Doncs escolta'm, com que jo tinc ganes de clavar-te'n, i jo sóc dels que vaig per davant... Va, digues. No, avui no, perquè ja no tenim temps, però abans de festes farem una altra xerrada que analitzarem com ha anat aquest inici de temporada i farem una miqueta de balanç de com està anant tot, d'acord? Sí. Doncs Josep Maria Masdeu, amb la teva medalla, gràcies per acompanyar-nos i felicitats, òbviament, per aquest reconeixement que et van fer des de la federació i que teníem ganes avui d'ensenyar a tothom perquè tothom tingués l'oportunitat de veure com un vilanoví se li feia un reconeixement. Gràcies, Josep Maria. A tu. I gràcies també a tots vosaltres, a tots vostès, per seguir-nos un dia més. Demà amb les prèvies del cap de setmana i amb en Xavi Fernández i en Jordi Martí Tor tornarem a la mateixa hora. Fins demà. Adéu-siau.